Ara us llegiré un dels temes també inclús en el disc. Es diu Ingovernables. Saps que sempre ens tindràs a nosaltres. M'ho recorden quan passen a buscar-me i necessito perdre'm, fugir dels fantasmes i les ombres allargades que amaguen les paraules. Hem perdut batalles, però ens queda molta guerra i un gran cor que encara em batega com una fera. El sent quan fem volar la mà lliure per la finestra, refent rutes que mantenen la vella flama encesa i m'abracen sota una tempesta d'espurnes, les bèsties i la fúria, brillant-nos els ulls, emocionant-nos amb la crida ancestral que vibra salvatge entre 1000 cossos de fum. I llancem contra el vent els nostres crits de guerra. Visca el poble i visca la terra. Mai renunciarem a les velles esperances, ni a la passió de viure, sentint-nos ingovernables. Ens conformem amb les molles o no els donem cap treva? Ho parlem amb somriures, que fa temps que no veia, i ens perdem pels carrerons estrets on renaix la vida i l'alegria desbordada em dissimula la ferida. Han passat els anys, però no han pogut amb nosaltres. Aprenent a cuidar-nos, aprenem a alliberar-nos. Ho sé, quan em rescaten sota els estels desdibuixats i em diuen: quan ens necessites, ens tindràs al teu costat.